El Club Patinatge Artístic Olot arrenca la nova temporada amb canvis i novetats. Per primera vegada s'ha fitxat a patinadores d'altres clubs per tal de poder formar el grup de shows gran. Concretament, les noves patinadores provenen de Bescanó, a banda de l'Hisenda Prat, que formava parella amb Artur Balaguer, i d'altres que han pujat del júnior i del B. Tot i que la sorpresa ha estat també la incorporació de Cristina Planagumà, una veterana i expatinadora del club. Al final vam prendre una decisió difícil però important, que va ser d'agafar alguna gent de fora del club que no havíem fet mai de la vida. És una decisió que sabíem que no se l'acceptaria tothom, però estem contents perquè jo crec que la gent ho ha entès, perquè crec que té lògica el que hem fet, perquè el que no hem volgut ha sigut desmuntar la cantera, no hem volgut desmuntar juniors ni grups Bs. El nou grup ja ha estat entrenant des de fa uns dies i la seva entrenadora afirma que les hores invertides han servit per poder-se conèixer entre totes i formar esperit d'equip. Estem contents també perquè, com comentava, molts canvis també, molts canvis de patinadors, i totes aquestes hores també han servit per fer grup, per conèixer-nos i per veure cap on anirà tot. De moment, el CPA Olot segueix amb la mateixa energia i encara la nova temporada amb optimisme i il·lusió.